El Manifest per a l'Educació d'Adults en el segle XXI, publicat per l'Associació Europea per a l'Educació de Persones Adultes, prioritza les accions formatives que han de dur-se a terme en els centres de formació de persones adultes del context europeu. L'administració educativa és conscient que la formació de persones adultes al País Valencià sempre ha estat i ha de continuar sent una resposta positiva a molts de reptes que planteja la societat del segle XXI. Les desigualtats socials entre les persones i les regions dels diferents països europeus, la manca de treball, especialment de les persones joves, les migracions i els canvis demogràfics, l'afluència de persones refugiades, els preocupants canvis climàtics que obliguen a adoptar estils de vida més saludables. Abordar aquests reptes amb justícia i dignitat des de la cooperació intercultural comporta que la formació de persones adultes continue possibilitant a la societat civil el coneixement i el saber fer en un espai de compromís democràtic indispensables per a interactuar de manera crítica i activa en els contextos de socialització en què participe. Una formació de persones adultes atenta a la construcció d'una societat igualitària i justa ha de procurar itineraris de formació que possibiliten la cohesió social, l'equitat i la inclusió. La combinació entre la capacitat lingüística i el diàleg democràtic i intercultural són la clau perquè aquestes persones esdevinguen ciutadans i ciutadanes actius en els nous països que els acullen. Als nostres centres, l'accessibilitat abasta 3 grans eixos. L'accessibilitat física per millorar espais i eliminar barreres, l'accessibilitat socioeducativa per convidar la societat a avançar en la seva trajectòria professional, les inquietuds i les motivacions, així com per facilitar el progrés en la trajectòria laboral i el desenvolupament i independència personal. I finalment, l'accessibilitat cultural. Anem de la mà de la cultura pròpia i de les que compartim en els centres d'FPA, en favor de la inclusió i de l'enriquiment cultural, promovent així la participació efectiva en la societat per desenvolupar plenament el potencial humà, la personalitat, el talent i la creativitat. Aquesta accessibilitat és atractiva gràcies a l'actualització permanent del professorat, cosa que permet la implicació socioeducativa i dona a conèixer la cultura i tradició pròpia i aliena a través d'una metodologia significativa i participativa amb uns mitjans tecnològics potents i efectius. Educació en i per a la comunitat. L'assessoria de formació de persones adultes més septentrional, la del CEFIDE territorial de Castelló, aplega tots els centres de formació de persones adultes de les comarques castellonenques. Una àrea molt extensa, però amb poca densitat de població. Fent camí pel món de la formació de persones adultes, hem de parlar d'un sector important del nostre alumnat, les persones de més edat, la gent gran que ve als centres per trencar la rutina de la jubilació i per fer tasques que proporcionen un envelliment actiu. És per això que no sols venen a rebre, venen sobretot a donar, ja que aporten al professorat i a la resta de persones participants coneixements nascuts de les seues experiències de vida. És admirable la perseverança d'aquestes persones, com participen any rere any i s'hi matriculen amb l'avidesa d'aprendre coses noves. Als centres de formació de persones adultes, el concepte d'aprenentatge al llarg de la vida té cada vegada més sentit i raó de ser, ja que a causa dels hàbits de vida i la millora del nostre entorn, que possibilita un envelliment millor, els nostres centres s'han impregnat de persones d'un espectre generacional molt ampli. Hem de saber aprofitar el bagatge cultural de les generacions de gent gran, que els ha permès resoldre millor les dificultats i problemes, ser persones més justes, democràtiques i solidàries. Aquest potencial ens ha d'oferir la possibilitat de crear projectes intergeneracionals, potenciar l'intercanvi cultural, la cooperació amb rols igualitaris, canviants, crear forts diàlegs intergeneracionals i trencar d'aquesta manera la marginalitat existent amb les persones majors. Amb tot això, el que es pretén és aportar una sèrie de beneficis per a totes les persones participants, com poden ser sentir-se útils, incentivar la solidaritat i compartir coneixements, valors i experiències. Si demanarem als membres dels claustres de qualsevol centre de formació de persones adultes quina és la paraula que caracteritza les aules on treballen, la que guanyaria seria, sens dubte, diversitat. Potser també hi serien en aquest núvol improvisat mots com ara inclusió, il·lusió, tenacitat, esperança i oportunitat.
perquè els anhels i els projectes vitals de la població adulta que vol continuar la seva formació passa per unes prioritats que són tan diverses com personals i intransferibles. Nelson Mandela s'imposà com a deure, durant l'empresonament injust i cruel infligit pel règim d'apartheid, aprendre la llengua dels guardians i del sistema que el condemnà. Volia aprendre a saber com pensaven els altres, com raonaven, sense ànim de revenja. No cal anar a la presó per arribar a aquesta conclusió. Vivim en una societat multicultural i plurilingüe en què les persones s'expressen amb codis diferents per explicar la realitat des de punts de vista múltiples. El coneixement de les llengües i les cultures ens acosta a la comprensió de la diversitat humana. Per això, els centres de formació de persones adultes promouen i cerquen la integració social mitjançant l'aprenentatge de llengües diverses. Els individus, usuaris de múltiples llengües i que no renuncien a la pròpia, siga la que siga, entenen la comunicació humana com un instrument de llibertat, com una eina per a la comprensió ineludible de la complexitat humana. Com diu el Pla Director de Coeducació Valencià, la coeducació és un procés educatiu que afavoreix el desenvolupament integral de les persones amb independència del sexe en què estiguen socialitzades i, en conseqüència, entenem per escola coeducativa aquella en què s'equilibren les mancances en què l'alumnat arriba a l'aula, a conseqüència del sexisme que impregna la societat, aquella en la qual s'eliminen tot tipus de desigualtats o mecanismes discriminatoris, per raó de sexe, identitat o expressió de gènere, ètnia, diversitat sexual o familiar, característiques sexuals, procedència o classe social, i aquella en què les persones joves i adultes participants puguen desenvolupar lliurement les seues identitats en un clima d'igualtat real i sense cap tipus de condicionants o limitacions imposades. En la formació de persones adultes treballem per una acció coeducadora tant als centres com a l'aula i a l'entorn. És fonamental per prevenir la violència masclista i LGTB-fòbica, per reduir conductes de risc i per facilitar la detecció de relacions abusives. Els CFPA són especialistes i imprescindibles per aconseguir la meta de la igualtat d'oportunitats de dones i homes, mitjançant accions educatives fonamentades en el reconeixement de les potencialitats i individualitats, independentment del sexe, amb el foment d'una igualtat real d'oportunitats. Quan parlem de reinserció, a tothom li ve a la ment una presó. La formació de persones adultes dels centres penitenciaris duen a terme un treball certament admirable en el desenvolupament d'aquest objectiu. La formació, tant acadèmica com extracurricular, que poden obtenir les persones recluses és primordial per a la reintegració posterior a la vida en societat. No obstant això, al nostre entorn trobem persones que també es poden reinsertar a una vida més plena. Com diuen Pérez i Merino, 2014, la reinserció és l'acció de formar part d'un conjunt o grup que, per algun motiu, s'havia abandonat. I en això, els centres de formació de persones adultes cobren una importància cabdal. Un dels primers objectius i dels més importants és ajudar les persones a incorporar-se de nou a la vida social. Dins d'aquest grup podem trobar des de joves sense cap titulació a persones jubilades que volen reprendre allò que no van poder realitzar al llarg de la seva vida professional, així com treballadores i treballadors en actiu que necessiten una certificació professional. Al final d'un camí ens trobem una porta que s'obri i ens fa anar per noves sendes. Als centres de formació de persones adultes es guia per anar pas a pas pel camí de les oportunitats. D'aquesta manera, la formació permanent al llarg de la vida esdevé una realitat. S'hi detecten les noves oportunitats, les ganes de continuar aprenent i s'hi transmeten ensenyaments i aprenentatges. Durant aquesta passejada, els centres de formació de persones adultes s'adapten a les necessitats i a les demandes de l'alumnat que s'inscriu. Cada centre té present el context immediat i s'hi adequa així com també inverteix en una formació de futur i per les noves oportunitats. La comunitat educativa participa als centres de FPA, expressa les seues inquietuds i opinions i manté obert el diàleg igualitari i inclusiu. Aquesta participació va més enllà del centre educatiu, aposta per una ciutadania activa i involucrada amb la societat. La realitat és diversa, és un fet innegable. En un món cada vegada més globalitzat, les fronteres es difuminen i les societats són multidiverses.
diversitat cultural, religiosa, de manifestacions artístiques, de llengües, sexual, d'identitats, funcional, i la formació de persones adultes té com a objectiu i raó de ser l'atenció a la diversitat real, amb una cura especial cap als col·lectius vulnerables, en risc d'exclusió social. Per això, el nostre propòsit és que l'alumnat participant aconseguisca competències per a la vida, amb pràctiques basades en com aprenen les persones i amb una avaluació competencial amb mecanismes formatius per a l'aprenentatge. I tot això per aconseguir una organització de centre acollidora, capaç d'abraçar i atendre una població immersa en una societat cada volta més líquida. La formació de persones adultes és inclusió, un camí amb moltes cruïlles que ens permeten donar oportunitats múltiples a les persones al llarg i ample de la vida. Som terra i som país. Aquests dos conceptes constitueixen els pilars fonamentals de la formació de les persones adultes al País Valencià. L'FPA valenciana, en els compassos inicials, allà pels anys 80, naix lligada a l'acció decidida d'institucions i organismes públics, especialment els ajuntaments, que apostaren per un model d'escola oberta, dinàmica, autònoma, lliure, alliberadora i compromesa amb les necessitats reals de la ciutadania adulta. Les forces socials que s'hi conjuminaren llavors, que bevien directament de la pedagogia de l'oprimit de Paulo Freire, estaven convençudes que l'aprenentatge al llarg de la vida era per damunt de tot dret, justícia i garantia perquè les persones adultes descobriren, identificaren i redefiniren les històries pròpies i també les col·lectives. D'aquells primers temps fins ara ha plogut moltíssim, però no tant com per no fer una mirada enrere i comprendre que després de tants anys d'experiència acumulada, d'abandó de la pròpia administració i dels perills de la secundarització de les nostres escoles, cal tornar als orígens de la FPA valenciana, a fi de reconnectar la nostra acció docent als arrels, a la diversitat de contextos i a la societat rica i enriquidora en què vivim. Tenim la sort de ser país i de ser terra en construcció.